8 de desembre del 2016, trobada Ponts, Vallès, Erres, Enric, etc. La Berta també està molt maca, que feia dies que no la veia la Berta. Berta, feia dies que no et veia jo. No coincidíem. Estan gairebé iguals d'alçada, la Berta i l'Anna. Sí, l'Anna s'ha crescut, Però les de Santa Teresa, que sí, molt bé. Ara jo deia, deixava primer llet, després el pa, després amor, i després sucre. Ei, la Montserrat ens fa una foto, Vinga, va, un selfie, un selfie. Queda dret. La calma, surt de la calma. Que surt la làmpara. Encara que ens reuneu, si mireu cap a l'altra banda també us estic retratant, Amb làmpada? Hola, doncs l'haguessi ficat. No es va que es vegi primer sobre ja. Queda bé. No es va que haurem menjat que no li agrada la salsa. Treu el dit. O si no li agrada. Albert! Què? Teniu gana? No? Anna també. Ara em queda un d'escatosser aquí, qui el vol? També? ens falta cava aquí dalt. I què tal, bé? Sí, Jo estic col·laborant que realment no. Bueno, que tu diguis això.